Bé, he estat en la família Moynihan. M'han agradat molt, són molt simpàtics, tenen una cara que és super, super guapa. I bé, que els nens són molt simpàtics, des de petits anava a casa Pradina, m'ho passava superbé perquè bé, sempre jugava amb ells la millor mitja hora i jo abandonava també mitja hora. I la cara que tenen és, ara ho he dit, és superguai. I...